Avui hem vingut fins aquí, fins al que és el quart cinturó, el que hauria de ser el quart cinturó, perquè de moment només hi ha dos trams construïts, un entre Olesa i Abrera, que és on estem ara, i un altre entre Terrassa i Viladecavalls, però la resta està encara per fer. Per això jo recomanaria al conseller de Territori i Sostenibilitat que la propera vegada que la ministra de Foment, Ana Pastor, vingui a Catalunya, no la porti només en un tren de Rodalies, la porti també precisament aquí. Això és el final d'aquest tram construït. Ja veuen el trànsit que hi ha. Ara passa un camió, però, en fi, és l'únic. Com poden veure, sembla l'autovia aquella de Lleida, que també és una mena d'autovia fantasma. Estem al mig de la calçada i, com poden veure, en fi, no passa ningú en aquests moments. Són gairebé les 8 de la tarda. Hauria de ser hora de punta. No passa ningú perquè això no va enlloc. Atenció, ara un altre vehicle. Ja poden veure quina densitat de trànsit. Allà, el quart cinturó acaba, de fet, acaba aquí. Hauria d'acabar allà, hauria d'acabar més enllà. Hi ha aquesta muntanya que està per forar. I allà hi ha una sortida i ja està. Aquest és el tram que va, com els deia abans, que va d'Abrera a Olesa. Em sembla que són 7 quilòmetres, si fa, no fa. I després n'hi ha un altre, darrere d'aquestes muntanyes, que és el que hi ha entre Viladecavalls i Terrassa. La resta, la que ha d'enllaçar fins i tot, en principi, fins al Maresme, evidentment no hi ha res fet. Recordo que un dia parlava amb la propietària d'uns terrenys a Sant Manat, que em deia que ells ja els hi van afectar els terrenys per construir el quart cinturó durant el franquisme. Imaginin si ha passat temps. Ara passa també un autocar. No es veu gaire perquè està a contrafort. Però com poden veure, això està gairebé, en fi, no només està infrautilitzat, sinó que està gairebé abandonat. No serveix per res. Aquesta és la imatge que ofereix el quart cinturó quan ja estàs circulant. Com veuen, no passa gairebé cap cotxe, perquè és una via que, com els deia, no du enlloc. De fet, sembla un d'aquells circuits que llogues expressament, òbviament si tens calés, per començar a donar voltes amb un cotxe de carreres.